Sí, mira, podria fer una referència a dir el que està afectant, podríem llegir-ho en qualsevol llibre d'urbanisme. És un cas d'assetjament directe, urbanístic, molt directe a la convivència dels veïns. En tots els aspectes, tant en el patrimonial com en el social. És a dir, i a nosaltres ens ha importat molt què és el que passa a nivell social. Ha hagut una fractura social. El barri del Cabanyal és el barri que, abans de que començara tot aquest conflicte, estem parlant del 1998, era el que tenia una cohesió social més forta de tota la ciutat de València en els estudis sociològics, i ha hagut una fractura social brutal. I això és una gran pèrdua que tardarà molts anys. Perquè aquestes coses tarden després molt de temps en arreglar-se, veritat, de fractures entre els veïns, etc. I després, patrimonialment, pues, n'hi ha una feta que és la destrucció, intentar que el barri, que té un valor patrimonial molt gran, arribi a ser irrecuperable i donar arguments, és a dir, estan intentant argumentar a posteriori allò que s'ha decidit sense ningú trellat, i és que el valor patrimonial que tenia i que té este barri, perquè està en peu. És a dir, després de 15 anys mantenem les estructures i l'essència patrimonial i sociològica està encara en peu. Pues bueno, estem sofrint ixa la situació que estem passant en este moment al barri. Es dissenya en els despatxos i baix ordres polítics per uns arquitectes triats pel poder polític concret del moment, que és governant del Partit Popular, que governa des de fa 21 anys, així ja. S'aprova un pla urbanístic, es dissenya i s'aprova un pla urbanístic on la participació ciutadana desapareix, és a dir, es centra en la ben sabuda exposició i 20 dies per a fer al·legacions, que és una tonteria. Això no és participació ciutadana i això caldrà lluitar per a canviar-ho. Es centra en trencar el barri, veritat. Pensaven que no seríem capaços, els habitants, els veïns, de crear unes estructures de defensa front a tant de poder, perquè s'havia parlat ja en les forces vives i s'havia parlat ja en els sectors claus que creien, val? Del barri i de la ciutat. Sin embargo, el moviment espontani que se genera al voltant de Salvem el Cabanyal en un principi ha sigut capaç d'organitzar i d'estructurar una resistència que ha impedit la destrucció d'aquest barri. Aleshores, què han intentat fer? Pues bé, han intentat anar comprant cases. Clar, estem parlant de 1.651 habitatges, i en 1.651 habitatges sempre se compra. Clar, quan tu compres un nombre d'habitatges i es deixes que se degraden, el voltant produeix i pateix una degradació induïda i permesa i molt forta. És a dir, és com una gangrena, veritat? I des d'aquesta perspectiva, aquesta ha sigut la qüestió patrimonial. En la qüestió social, han intentat i han fet que els veïns, en lloc d'unir-se per a trobar solucions de futur més fàcils de dur, etc., on no n'hi hagueren perjudicats, beneficiats, etc., el que han fet ha sigut crear la cisanya, ficar la cisanya en el mig, de manera que n'hi haguera un enfrontament en lloc d'un entendiment. I això ha sigut l'actuació bàsica i fonamental, veritat. Negar la participació ciutadana, negar qualsevol tipus de diàleg, no enmendar-la, és el que estan fent des de nivells més alts de la política, és a dir, no rectificar ningú error. Ja poden haver els errors que n'hi ha escrit, ho estem veient aquests dies. Quasi estem negant que hi ha escapar o altres qüestions. Doncs pues així ho estem patint així des de fa 15 anys. I s'han assegut les eines. I s'han trobat en una resistència que, de luego, mai s'haurem pogut imaginar i de la qual estem super orgullosos de pertenecer i d'haver col·laborat i haver participat en crear i mantenir aquesta situació al barri. Pues que s'està denigrant el barri adrede, en alevosia, premeditació, per a portar-se els diners a la bolxaca, els constructors i l'administració valenciana.
no vull donar noms perquè ja saben l'administració valenciana qui la porta. Entonces, un puesto tan bonico com este que se pot... és tan interessant i tan preciós que no se rehabilite i que se destrosse, és un crimen, per mi és un crimen, perquè a més és que ni vivim ni mos deixen viure. I això no és un gueto com ells pronuncien, sinó és un puesto on la gent pues, que no té casa pues, se ve a viure perquè ni alquilin les cases, la majoria de pisos estan a l'Ajuntament, però no deixen viure ni pagant un alquiler, ni donen llicències per reformar, ni per construir, ni per res. Entonces, el problema està en la carcoma, que posa esta dona, ni més ni menys. I li dic dona perquè no sé què dir. Trencar la convivència de la gent, el terror a què me van a fer, si me van a robar la casa, si me van a entrar, si... No, si tu eres la que has posat ahí a la gent perquè trenqui això, entonces no te queixes ara i no digues tires la culpa aquí. No és, és mentira. És una mentira com una catedral. I si vol dir-me algo, esta senyora, jo estic disposta a dir-ho en el Parlament, en la conselleria, on sigui necessari. L'únic que puc perdre és anar a la càrcel i que me donen de menjar allí. És que com així només que ha treballat el Canal 9, doncs això és una ruïna, com el Canal 9. Perquè jo recordo que fa un parell o tres d'anys un amic que ha treballat en Canal 9 i després en Antena 3. En Antena 3 treballaven 700 treballadors i en Canal 9 3.000. Entonces, tot el que diga el Canal 9 és mentira, perquè a més és mentira. És que és mentira. Se tracta de marejar a la gent de la informació, en la informació falsa, totalment falsa, i és fer-se en un patrimoni, perquè avui en dia és un patrimoni, i no fer cas ni de la Unió Europea, ni de xutxes, ni de ningú, sinó que van directe a fer això quan no se pot fer. I jo crec que no se puga fer, perquè si no, agarrar una Kalashnikov i anar a l'Ajuntament a parlar en la barbera. ¡Ele! Sí, bueno, com podràs veure, ahí les dos finques més altes que n'hi ha allí, a l'enfront, no aquella d'allà. Aquelles dos és la línia que ve d'allí, que és Blasco Ibáñez. Entonces, la pretensió és continuar-la, llevant totes les cases antigues, precioses per cert, i que arribi així els seus amics a anar a la platja quan ells no venen així. Se'n van a Jamaica, se'n van a Brasil, se'n van a totes les bandes, menys així. Entonces, si ja són 20 i tals anys, jo crec que hauria de deixar ja a la gent viure i arreglar les cases, rehabilitar-les, hi ha un munt de negocis, hi ha un munt de drogueries, de comerços, de menjars, de tapeo, de gastronomia autèntica del Mediterrani, el peix se pescava ahir mateix en barquetes. A veure si me comprens, és que està feta drede, però li així mal, perquè fins als constructors l'han dit que se'n vagi a mamar, perquè això no se pot fer. I si no tenen diners tampoc, que és mentira, perquè el mes passat tenien un superàvit en l'Ajuntament de 22 i pico milions, superàvit de dos, i dius que no tens diners? Això què és? Falsetat. A partir de Mediterrani, que és aquest carrer d'allà, ja és el Canyamelar. Entonces, totes les finquetes que n'hi ha ahí, veus, allò tens que... que són precioses, a ells no els importa un pimentó, que ho destrossen tot, perquè se van a quedar en primera línia i això se revaloritzarà un muntó. Llavors a ells els dona el mateix, però és que viuen dins
de lo que es el marche de Avenida Blasco Ibáñez, ¿qué fem? ¿Qué fem? Pues això, que ens maten directament, perquè ja ho estan fent en el Xen Major, i en mi mateixa, que no vull morir-me així, que jo tinc 64 anys i tinc que pujar-me 5 pisos tots els dies. I no tinc llum en l'escaleta ni res, ja m'ha tropeçat dos o tres vegades. Jo què sé, és increïble. I ells estan al tant de tot el que està passant així. No, o sea, no se poden fer els locos, perquè a mi que me vinga l'altre dia un municipal a dir-me que si sé que jo dec 900 euros a Iberdrola, perquè per 4 euros i pico se'm portaran el comptador de la llum, premeditat, als dos dies vingueren i com estava enxufat, però jo, mentre arreglava els papers, que vas pagar 300 euros del boletí i tal, m'han dit que no anava igual. Vingueren a cosa feta, dintre d'això la llum enganxada, i quan tinc tots els papers arreglats, m'han dit, debe usted 900 euros. Digo, 900 euros? Digo, però si no tengo dinero, si no cobro, ¿cómo voy a pagar yo 900 euros? I així està la cosa. Sistemàticament, o sea, nos están tirando y el que no lo tiran pues se muere ya de tristeza o de indignación más que nada, porque ya es cabreo, ya es mosqueo, es muchas cosas a la vez. Porque yo es que haría salvajadas ya, es que me pasa por la cabeza cosas que... Y no estoy bien, tengo la salud delicada y no tengo por qué aguantar por el capricho de una tía que no es nadie. No es nadie, además ha nacido en la calle del Progreso, que está ahí mismo. ¡Ele! Sí, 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 filla de pescaters de pasta. Sí, que es una pescatera de merda. S'entenen tots. I ja m'ho està arruïnant totalment. Mentre per el riu i en el port i tal, lo que estan fent és construccions faraòniques i tal, que no serveixen per res i se deuen totes, i nosaltres així estem morint de fam. Això per ser pus d'Àfrica, doncs potser encara estan així, però nosaltres, en el que s'ha adelantat, jo em pareix que és una vergonya molt gran. Pues fundamentalmente en la convivencia, la degradación de las casas y el permitir que colectivos, los más desfavorecidos, se vengan a vivir sin ningún tipo de medidas sociales. Las casas no tienen agua, las casas no tienen luz, las personas que vienen no tienen ninguna intención de integración, no tienen ninguna intención de formar parte del barrio. Eso crea una tensión que es, digamos, una de las razones. Otra de las razones es la dejadez municipal, que no limpia, o policial, que no impide ni la venta de drogas ni cometer cualquier tipo de delito, no le importa nada. Entonces los vecinos vivimos una situación tensa, violenta. Se manifiesta en que unos cuantos pretenden que se tiren las casas solo para poder vivir tranquilamente. Otros intentan denunciar a los que nosotros consideramos verdaderos culpables, que es el ayuntamiento, las instituciones, que están cometiendo, como ahora se dice, un moving inmobiliario. Pretenden que nos vayamos de nuestras casas favoreciendo todo lo que sea degeneración en cuanto a la vida del barrio o degradación de lo físico para que primero nos vayamos y sobre todo que nadie más venga. Nosotros nos organizamos, tenemos un afán y un empeño en que el barrio no se destruya, en poder mantener la vida que elegimos vivir, que es en un barrio histórico, en un barrio diferente, con unas condiciones de vida y unos ritmos que de alguna forma no responden al ritmo de la gran ciudad. Aquí vivimos tranquilos, pero vivimos en la ciudad. Creo que es algo que forma también parte del patrimonio y algo que queremos mantener. Nosotros creo que no nos vamos a sentir empujados fuera de casa ni fuera del barrio por la actitud de la administración, pero por más que lo repetimos, la administración no cede.
la administración sigue en su empeño de que este barrio aparezca de cara a todos los demás como un barrio feo, como un barrio muerto y como un barrio indeseable. Esa es la postura y la sensación que vivimos cuando estamos aquí, que también pagamos impuestos como los demás, que también nos gustaría poder disfrutar de los mismos servicios que disfrutan el resto de los valencianos, pero que ya somos conscientes que forma parte de la pelea entre la administración municipal, en este caso la alcaldesa, que creo que lo ha tomado como algo personal. Yo creo que ya ni siquiera es algo del Partido Popular, sino de la alcaldesa Rita Barberá, que se empeña en ejecutar un proyecto que se elaboró en la gran burbuja inmobiliaria, cuando entonces decir que tirar 1.651 viviendas y hacer una avenida y construir casas era algo como muy normal. Invertir un dinero que no tenían entonces, y por supuesto no se tiene ahora, en destruir una zona que es un bien de interés cultural para construir y para vender, para favorecer los negocios de hace 10 años, ahora ya ni siquiera tiene valida ese discurso, ¿sabe? Ni siquiera tiene cabida. Entonces, pues no sé, sabemos que resistir es lo fundamental y en esas estamos. Creemos que la otra parte solo lo dejará cuando realmente la alcaldesa deje de serlo. Bueno, es importante, primero porque como ciudadanos yo creo que la democracia no es solamente votar cada 4 años, sino participar diariamente en las decisiones que se toman y que afectan directamente a tu vida. En este caso, una decisión urbanística nos echa de nuestra casa, rompe nuestro barrio, es el barrio de todos, y acaba con una forma de vivir. Entonces es importante que los vecinos nos organicemos, que los vecinos estemos ahí para poderlo contestar. Y la prueba más evidente somos nosotros. Si no nos hubiéramos organizado, si realmente no hubiéramos decidido ponernos a esa decisión, yo creo que ahora no estaríamos hablando aquí, en esta calle, ni en este sitio. Bé, així estem, com podeu veure, així teniu el barri del Cabanyal. És un barri des de fa ja molts anys amenaçat per una possible prolongació de l'avinguda que teniu així darrere, entre l'edifici aquell de la façana blava i el proper, que és el més alt. I des de fa uns 15 anys, doncs, un col·lectiu de persones, de veïns, de ciutadans, doncs va decidir fer una plataforma per tal de combatre aquesta situació que considerem injusta i reivindicar un poc els nostres drets que tenim els veïns, no? A més d'este col·lectiu, n'hi ha altres associacions, com l'Associació de Veïns o l'Associació dels Empresaris i Comerciants del barri, amb qui estem en contacte per buscar el que més convé al barri. La intenció que té l'Ajuntament és enderrocar les cases que tenim ací darrere, expropiar-les a un preu molt baix i després construir, no sé, al seu antoix molt ben bé què, per tal de, entenem nosaltres, de guanyar diners, no? La situació és un poc difícil perquè ells tenen molta força, vull dir, ja són molts anys governant, resulta difícil combatre, però afortunadament així n'hi ha gent molt bona, molt vàlida, molt estables, molt intel·ligent i molt collonuda, si em permet l'expressió. I això és un poc, jo crec que la unió entre la gent és el que, ostres tu, dona força per a seguir el dia a dia que a vegades es fa molt dur. Nosaltres, evidentment, estem totalment en contra d'aquest projecte urbanístic per molts motius. El primer, perquè considerem que no és necessari, és a dir, no n'hi ha ninguna dificultat per arribar a la mar, a la platja, ni de les Arenes, ni de València o d'Isla com vulgui, vull dir, no és un projecte necessari, no? Si fos necessari diré, ostres, m'ha tocat, que llàstima, no el considerem. Que tenim així darrere, jo crec que un barri molt singular, és una arquitectura molt particular, una sèrie de cases i un tipus de construcció que avui en dia ja no es fa. I a més d'això, que crec que estan en una situació privilegiada, perquè estàs a la ciutat de València, però amb l'encant que té viure del mar, alçar-te per matí amb la brisa de l'est, amb el vent de llevant, és una cosa
vull dir, que pots valorar-la o no, jo la valore. I després, ja en el sentit egoista o pla personal, que ens volen robar, perquè això és un lleva't tu per a posar-me jo, vaig a donar-te 4 euros i vaig a vendre això per 25. Jo això el posaria el tercer escaló, perquè abans de pensar que també en la meva situació pense en el barri, vull dir, en el conjunt, vull dir, si tu tens un barri preciós, si tu tens una cosa i la partixes per la meitat que et queda. No sé si t'he contestat o massa rotllo, no, però tal. Tu, dime. Sí, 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 no, t'anava a dir que a més d'això, del que és les coses materials que es veuen, un edifici, una paret, una façana, un color, una columna, més d'això jo crec que hi ha coses molt més importants que aquestes, i és les relacions entre les persones o els valors o costums que es transmeten entre generacions. M'explique. No és el mateix quan tu vius a un poble o a un municipi de menor població que la gent doncs es coneix més, o té una o vas a comprar al mercat, es coneixen de vista, i com estàs, la família... Bueno, això és un tracte més personal, diguem, que de venedor-client o, de, sí, o dels veïns que es coneixen, que per a fer activitats, junts, es conviden a cases... No és el mateix que quan vius en una gran avinguda i tu no saps qui viu baix o viu dalt, o a l'esquerra o a la dreta. Això per una banda. I per altra banda, el que jo t'havia de transmetre un poc les costums o el barri... La gràcia de viure així... clar, jo és que soc veí del Cabanyal precisament tota la vida. Tinc 29 anys i els 29 anys, menys dos que vaig viure a l'estranger, he viscut així. Aleshores, els meus pares han viscut així, els meus avis han viscut així, els meus besavis també. Aleshores, clar, és una cosa... Ostres, és que és difícil d'explicar, però és un sentiment que jo vull estar així. És a dir, si jo no vaig a viure al Cabanyal, em té igual viure a Blasco Ibáñez que a un altre barri de València, que anar-me'n a Latinoamèrica. Igual estic sent un poc exagerat, però jo vull viure així, perquè és el que hem mamat, és el que visc, és el que m'agrada, i és el sentiment de tindre la mar a prop, o de quan vaig a la muntanya, també m'encanta la muntanya, però trobo a faltar això. Entonces, ostres, pensar que està xentola, perquè al final són xentola, jo no diria ni polítics, ni tampoc expropiacions, que crec que són lladres, de dir, bueno, anem a llevar a estos d'ací, a fer un projecte, ens forrem i p'acabant. No vull enrotllar. ¡Huele! Doncs bé, consisteix en degradar el barri d'una forma premeditada. És a dir, això com es pot fer? Tu tens així un veïnat, un grup de gent, de repent canceles o no dones llicències d'obra i automàticament aquest barri comença a perdre vida. Perquè doncs cada vegada la gent se'n va, això per una banda, se'n va on pot tindre oportunitats. I després consisteix també, o un altre punt, crec jo, de la seva estratègia, és inserir així en el barri col·lectius desfavorits. Independentment de l'ètnia, cultura, país o nacionalitat que tinguen, gent que es dedica a activitats com, per exemple, la droga. I aleshores això, clar, de crear una degradació en el barri que s'apropen col·lectius, vamos, més desfavorits, m'ho estic repetint, però vamos. Vull dir, que és donar-li una degradació al barri que això fa que la gent així puga veure dificultat el seu benestar social. Perquè, clar, ningú vol viure o tindre un veí que li cree problemes, que l'incomode, o que anteriorment, jo quan era xicotet, podia jugar al carrer sense ningun problema i avui dia, si els tinguera fills o els nebots que puga tindre, no els deixaria ahir. No? Aleshores, jo crec que l'estratègia és, escolteu, anem a degradar això, no donant llicències d'obra, anem a una gran part dels col·lectius de favor de València acumular-los en aquesta zona d'ací, que això comença a degradar-se, i el dia de demà tenim l'excusa perfecta per a fer borrón i cuenta nueva, que és dir, com això està fet una merda, anem a enderrocar-ho tot i vamos a levantar València por el bien de los ciudadanos. De los ciudadanos. Així vam tenir també a València un cas, o molt
sembla que era l'expropiació de la Punta, un altre barri que al final, lamentablement, va reneixir-se en la seua, i crec que estan acostumats a fer el que volen, aquesta gent. És a dir, jo penso que s'han elegit per a governar i en compte de pensar que han de representar i defendre a la gent, penso que ho han entès com que poden fer el que volen. Al gra, crec que és quan començaven el barri pensaren que així només hi havia gent major o vivia gent que no anava a plantar-los cara, que vindria l'avinguda del la prolongació de Blasco Ibáñez i la gent ho acceptaria, es resignaria, es deixaria robar i bé, i ja s'apanyarem. En compte d'això, afortunadament, hem trobat pues, un grup veïnal de ciutadans que han decidit juntar-se, independentment de les diferències que tenim cadascú, perquè cadascú ve d'un pare i d'una mare, i dir, escolteu, aparcant les nostres diferències, quin és l'objectiu? Salvar el barri. I aleshores això ens ha donat una força brutal. Brutal en el sentit de que, ja, escolteu, el nostre objectiu és este i no podem deixar que ningú ens impedisca aconseguir-lo. Aleshores, bueno, jo crec que ells no s'esperaven ni per molt menys que un col·lectiu ciutadà de gent que no es dedica professionalment a això, no? Sinó que són arquitectes o mestres o fematers o qualsevol treball que puguen tindre o que puguen buscar, s'han juntat i a base de la raó, jo crec que és un poc de la raó, sobretot de la constància, el dia a dia és difícil perquè has de ser molt constant, com parlàvem abans, un poc de digerir els atacs que fan ells i tindre capacitat per a respondre'l, i pense que no és una casualitat que la majoria de les sentències judicials avalen la nostra defensa o que grans arquitectes reconeguts o grans opinions del sector de la construcció i sobretot de l'arquitectura també respecten o recolzen la nostra visió. Aleshores pense que l'Ajuntament passa un any, dos anys, creu que es podem cansar, passen tres, ja són 15 anys. I així no baixem la guàrdia. Podem estar més cansats, més no baixem la guàrdia. I el bo que té això és que cada vegada veig gent nova, o som gent més jove que altres que estan, i a poc ens anem rellevant. És a dir, les persones van i venen, però les idees estan ahí. I això crec que no van a poder... en nosaltres, perquè pensa un poc que és la vida, la gent va i ve, però és els valors i les idees el que s'ha de mantindre i crec que així de moment ho estem aconseguint. Es va crear des de fa 15 anys la plataforma Salvem el Cabanyal Canyamelar, Cap de França. És l'única, bueno, l'única, sí, del... l'única organització que s'ha creat, que es va crear pels veïns per tal de defendre el barri, però com t'he dit abans, hi ha col·laboracions amb altres associacions, com la de comerciants o també la d'Associació de Veïns del Cabanyal Canyar, en què hi ha estretes col·laboracions. Com s'organitza? Tot comença en que la gent, bueno, tots els dimecres de totes les setmanes es fan reunions a l'escorxador del carrer Sant Pere, on estàvem abans, i ahir es va contant un poc als veïns què és el que passa. En temporades on hi ha notícies o és algun tipus de pronunciament, pues s'agilitza un poc l'activitat perquè la gent s'entere. Així el que es tracta de la plataforma és de posar la gent en coneixement què és el que està passant. És a dir, no es tracta de vendre-li res a ningú, és a dir, escolteu, mireu què està passant, perquè, clar, nosaltres... vull dir, això no és que ens avorrim, anem a crear una plataforma, és una defensa que un grup que ha creat la gent per defendre el nostre i és del temps que no tenim per defendre el nostre. La pregunta que crec que m'estic un poc anant és, s'ha creat un grup, aquest grup tracta de defendre el barri, els interessos del barri i fer veure a la gent el que entenem que és la veritat. És a dir, és de veres que és el nostre punt de vista de defendre el barri, però no tractem d'ocultar-li res a ningú, com fan algunes televisions públiques, com per exemple la valenciana, que està molt manipulada, o alguns periòdics. Tractem sempre d'anar en la veritat per davant
i mira la meva opinió, jo crec que és això el que ens ha arribat per metre estar així, per arribar fins així, en el sentit de que és molt fàcil esclafar a quatre veïns, barri amb 650 vivendes, doncs faig aixina i fora. Escolta, doncs si ha passat el temps i estos veïns que es junten cada divendres, cada dimecres, han aconseguit pues en sentències judicials guanyar o que estiguen recolzats per moltes institucions i organismes, això deu ser que algo de raó tenim. Com s'articula tan senzill com que es junten uns veïns, aparquen moltes diferències que tinguen, tots les diferències, criteris, es tracta de consensuar, discutir i consensuar les diferències, com què és el millor per al barri i què és el millor per als veïns. Cadascú té la seva opinió, cadascú les idees, torna a repetir. Es discuteix, es consensua, popularment es decideix què es pot fer, òbviament entre la gent que vol participar. Vull dir, si una persona es queda dins de casa i no vol saber res, nosaltres tampoc vas anar a sa casa. Però quanta més gent participe, millor, perquè més plural serà la decisió que prenguem. En la meva opinió, està clar que no s'escolta la voluntat del barri, en el sentit de que ja són molts anys de lluita, som molt visibles, vull dir, som un grup de veïns molt visibles, molt obert al diàleg, tant en l'alcaldia de València com en qualsevol persona que vingui a rebre'ns, i crec que no s'està escoltant el motiu de la nostra defensa ni el que nosaltres volem, que és simplement rehabilitar i mantindre viu el barri. Aleshores, crec que hi ha una democràcia al barri? Jo penso que no, en el sentit de que s'ha d'escoltar a tot el món, siga un grup minoritari, majoritari o tal, però això no està passant així. Això és, així està passant el que ells volen que passi, el que passa és que nosaltres no els deixem. Hello!